Ahir els termòmetres d'Olot van assolir un màxim de 40,4 graus centígrads, una temperatura sense precedents a la capital garrotxina. Així es va superar les calors més intenses registrades des que fa 17 anys el Servei Català de Meteorologia va instal·lar una estació a Olot. A altres poblacions de la Garrotxa també es van superar els 40 graus. A Mieres es va registrar la temperatura més alta de la comarca, 41,9 graus. A Vianya va ser de 40,6 i a altres municipis es van quedar fregant els 40.